El 7 de juny celebrarem la 10a jornada de recerca de l'ICS conjuntament amb la 11a jornada de recerca de l'IDIAP Jordi Gol. Per això, aquest any, nosaltres som els organitzadors i estem molt contents d'assumir aquest repte. La recerca amb les bases de dades per la millora de la salut serà el tema central de la jornada. Com bé sabeu, les bases de dades ens permeten abordar la complexitat de la salut i ens donen informació tant de les característiques socials, els factors de risc i també el seguiment de les malalties, tant amb la vessant clínica com amb la vessant de les cures. Aquestes jornades ens permetran interlocutar als diferents professionals de la recerca de l'àmbit de la primària i dels hospitals les preguntes com poden ser: per què ens serveixen aquestes bases de dades? Quines millores ens aporten? Quins són els seus reptes? Per tots aquests motius, us animeu a que participeu a les mateixes. Recordeu la data, el 7 de juny us esperem.